Des del febrer d'aquest any, Sant Cugat té una nova ordenança municipal que regula la circulació de patinets elèctrics i bicicletes. Entre altres, estableix que és obligatori per als menors de 16 anys portar casc quan vagin amb bicicleta i patinet elèctric i que cap dels dos mitjans de transport pot circular per les voreres. Segons dades facilitades per l'Ajuntament a Televisió Sant Cugat, des de principi d'any s'han denunciat 19 conductors de vehicles de mobilitat personal, és a dir, patinets elèctrics. A més, durant aquest 2022 hi ha hagut 10 accidents de trànsit amb patinets involucrats. Les sancions per incomplir l'ordenança van dels 100 als 1.000 euros.